paisatges ultrasònics interestel·lars, o de collir grans de cafè o deixar secar el tabac. De moment tot surt rodó, rec la closca i fa bon temps i surto disparat cap al carrer. Que era allò tan especial, que és el que em vaig proposar. Em sento com un mico en un restaurant, untant el foie amb les mans. Durant tota la setmana vaig dissenyar tants plans per avui, incloent-hi les adversitats. Però m'he donat que la més gran de les adversitats és desitjar canviar les coses amb la ment i no pas amb les mans. Paisatges al meu cap, no sé pas quin d'ells triar, i surto disparat cap al carrer. Que era allò tan especial, que és el que em vaig proposar.